mostrant un greu plànyer lo cel i la terra, cobert tot de negre lo temple molt sant, senyalen tristor que tot gos desterra. Més encara es canvia la pau en guerra. Oïu, cristians, oïu contemplant la gran passió i mort vergonyosa del gran Redemptor, ver Déu Jesucrist. Oïu-la, devotes, contar-la plorosa. Oïu, ab trist cant, terror dolorosa. Segons Sant Joan, que ho ha tot ben vist. Entrar no volgueren dins el pretori per al just condemnar. Quedar contaminats per això temeren, però no per la greu injustícia quan feren matar l'home just i l'injust de lliurar. Llavors, Pilat isqué fora, a la porta, i deixant a Jesús veí de la mort, perquè sa vida tan prest no fos morta, davant els jueus se n'ira es transporta, dient prestament, amb gest brau i fort. Digue-me, jueus, la vostra querella, qui mal s'ha comès? Digue-me, jueus. Thank you.
salvatge, manà que Jesús fora prest assotat. I perquè rebera més pena i damatge, de totes ses robes fou prest despullat. I li feren corona de xuns marins, la qual amb 72 espines, nafrant les artèries i venes divines, al cap li posaren els malvats botxins. Thank you.
anava la verge, son fill Déu cercat. I en tots els carrers, a tots demanava del seu fill amat repòs i confort. I enmig de les gens, plorant es posava, amant menys la vida, llavors que la mort. Així, el portaren al món del Calvari. La mare, tan trista, son fill Déu seguint. I essent el poble tan cruel adversari, tenia preparats els claus necessaris per clavar-lo a grans colps ferint. Acostant-se, sa mare, molt santa, llevà del cap lo seu vel sagrat per cobrir-lo prest. Sentint pena tanta, que sols el record en mort no es trasplanta, dient tals paraules al fill tan amat. Thank you.
mentre parlava amb raons tan insignes la verge tan pura al fill amat seu, els tan cruels savis, inics i malignes, davant seu el llevaren amb mans indignes, estenent-lo tot nu en la creu. I volent clavar la carn tan perfecta, tenint de claus molt gran aparell, clavaren del fill, primer, la mà dreta, i la mare seua, amb forta pena, desfeta, sentia dins l'ànima els cops del martell. Clavada la dreta, l'esquerra estiraren, i ben que no bastava del clau al forat, amb cordes cruels molt fort la lligaren, i tant els seus membres sagrats estiraren, que tot el seu cos restà destrossat. Així, turmentant els ossos i juntes, les venes i nervis granment delicats, clavaren aquella i l'aspra creu juntes, i amb un clau clavaren els dos peus sagrats. Veient com causa injusta que fora condemnat a penes tan greus, escrigué el títol que tan bé s'ajusta i el deixà clavat damunt de la fusta. Jesús Nazaré, el rei dels jueus. Good.